els altres no sabeu qui sóc jo, però jo sé qui sou vosaltres, sou el meu públic. No parlo sol, parlo amb el meu públic. Però la gent que li parla. Gira-t'hi i veuràs. Ui, és veritat, ui. D'on has conegut aquesta gent? Són el meu públic, Anna. Mira, el Shakespeare, però sortim al cas. Són el meu públic i els vull explicar una història. Ai, ui, no serà de morts. A mi no t'agraden els morts. No, aquesta és diferent. Ai, com puc escoltar? Estem impacient per començar l'obra. Ui, qui és aquest? És Don Pere d'Aragó. És un dels nous personatges. Volem parlar. Ja vaig. És que m'he fet d'ell. Llavors què? Ja puc marxar amb els altres actors? Sí, home, vés. I on vaig? A Montcada? No, a Messina. Ja t'espera Leonardo. Shakespeare! Ara què passa? Escolti, mestre, aquesta vegada puc no ser tan dolent. I tu qui ets? Sóc el mestre Don Pere, més dolent que la tinya. I quin facilitat. I escolta, jo no. No, el que em faltava. No pots fer cap triu. Va, Shakespeare, ara sí que marxem. Anem, germanes, traduïm. Anem a la barra, que ja ens esperen els altres actors. Crec que això és la diferència. Messina, he dit Messina. Mireu, Messina és una ciutat de Sicília. Allà hi viuen Leonata amb la seva filla Giro. Bé, narrador, continua tu. Avui és dia de festa a Messina. Leonardo i tota la colla de parents, amics i amiguitats esperen l'arribada del rei Pere d'Aragó, que ve de la guerra de Síria, d'ajudar els refugiats. Aquesta carta diu que Don Pere d'Aragó arriba aquesta nit. Deu ser un actor. Van refugiats amb mort ocupats a les costes de Sicília. Que no veieu les notícies? Es compten amb més. M'han dit que ara està com voluntari anomenat Claudi. Va posar les pel·lícules de la vida per tot el sonar. I perdoneu, Benedicte ha tornat també? I tant que ha tornat. Ho dic perquè abans de marxar semblava molt cansat. No siguis tan dolenta. Em fa gràcia els homes que diuen menjar-se el món. De ben segur, en Benedicte haurà tornat més que mal. Ha prestat un servei, senyora. En Benedicte i ella el barallen sovint. Bé, jo el tinc per un bon home. Ho curaré, senyor, si ho porto. És costum de ser una mica despesa. Va, serà boig, ja costa acompanyar-nos a les preses. Penso que aquesta és la vostra filla. Crec que sí, el que és més cert és que la filla és clava de pare. Jo no veig què. Encara parleu, que no veieu que ningú es fa cas. Ah, sou vos, però encara sou viva? Com podria morir si puc morir de riure i en campes reu el ridícul? Me'l distribuïreu al que us agrado, perquè encara que us pegi jo, haurà de moltes dames. El cert, que jo n'estimo cap. Doncs són afortunades, tot i que jo penso com vos. M'estimo més un gos ser un gos que borda que la declaració de mort d'un home. Els homes us estan agraïts, senyora, i la nostra cara també, perquè una esgarrapada vostra ha de ser fatal. A la vostra cara no és molt lleig com sou. Bé, Leonardo ens convida a tots els voluntaris a passar un mes aquí. Així és, i permetiu-me que acabi la benvinguda a vostre germà Don Joan, a qui es deu reconciliar. Gràcies, sóc home de poques paraules. Senyor Leonardo? Ho he intentat, però la vostra persistència és molt feliç. No para de mirar-me. No et sembla la noia més guapa que mai hagis vist? Ho pregunteu en qualitat d'amic o d'un amic de les dones? T'ho pregunto de veritat? La veig un pell baixa, massa morena, per un heroi clar, i massa petita per un gran heroi. Creus que faig broma? Que potser la voleu comprar? Em sembla que no té preu. No té preu? Els meus ulls és la més bonica del món. Encara això ho va dir? Cosa molt greu si faig estar-me aquí. Tens just que acabem d'arribar. No fa gràcia aquesta broma. Sí.
és d'aquest fracassat ja l'amor. Fracassat, ja. Fracassat és renunciar a la llibertat. T'asseguro que algun dia t'has de veure patint de mal d'amors. En fi, estimat Benedicta, entreu a casa i digueu-li a Leonato que no faltaria el sopar. I ara que estem sols, podria demanar-vos un favor? Leonato té una altra filla? No és filla única, ella és Lorena. L'estimes de veritat? Crec que sí. Mira. Mira, Claudi, aquesta nit ja em vaig de màscara. Jo puc fer-me passar per tu. Moltes gràcies, senyor. Ja ho veieu, Claudi està molt enamorat de Hiro, ja que he demanat ajuda a l'Ompera. Benedicta continua pensant que no es casarà mai. I, doncs, ja, germà mestre d'Ompera no està gaire content, ja que no suporta veure tan feliç a tothom. Què us passa, senyor? No pares de veure gent contenta, gent cantant, fent sapatons, això és un... massa alegria, no ho suporto. Millor paciència, senyor. Jo sóc així, res no em fa gràcia. A mi jo quan em dóna gana ja vols fer el que vull. Però, senyor, havia de dissimular una mica. M'estimo més ser un cor que un esbarcer. Igual el podríem treure profit de l'ostre mal humor. De ser tan ideal perquè em vénen una... perquè em vénen unes ganes imperdonables de fer mal, ah, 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 ah. Home, vorà, diu, que ja. Fins allà dins d'un gran xocat. I ja més. Frescans, com de frescans. Hi haurà aviat un matrimoni. Qui és l'afortunat? La mà dreta de vostre germà de testimat. El refinat i perfecte, Claudi. Me dóna ràbia aquest tio. Qui és ella? Ella era filla de Leonato. Hiro! Però per aquí, com ho sabut? Vaig escoltar per casualitat com que en Pere i Claudi parlava. Vaja, vaja, són bones informacions. Si no podien aprofitar per destrossar el meu germà, m'ajudareu? I tant, ja pensarem alguna cosa per enredar la troca. A mi també em podeu pintar. Estem a les teves ordres. Aquesta nit serà el ball de màscares. Allà hi xerren mentre esperen que arribi l'Ompera i els seus amics. A més, a la festa hi ha dos convidats especials, Sherpil i la seva Emma, que no han pogut dedicar ficar-se a l'home. No ha vingut d'on Joan a sopar? No l'he vist. No puc veure aquest home sense que m'engi un altre sentiment. Té un temperament molt melancòlic. Fabricaria un home perfecte si agafessin la meitat de Benedicta i la meitat de Don Joan. Ai, Beatriu, mai no trobaràs marit si es fa servir la llengua com un ganivet. Ui, quina llàstima no trobar mai marit. Mira, ja ploro. I vos, Hiro, faríeu bé de saber el camí contrari de la vostra cosina? Jo crec que vos, Beatriu, haureu de fer cas al vostre oncle. I vos, qui sou? Jo sóc un amic del pare del seu. I ella? Jo sóc la seva dona. Ja et vaig dir que no era bona idea entrar dins de l'obra. Que no, si m'estic passant pipa. Ja, però això no està el guió. Nosaltres no sortim dins de l'obra. Compte, que entren les màscares. Si aneu a poc, si no dieu paraula... El meu rostre se'n va anunciar a estar prop teu. Si fos veritat... Mai no ho sabrem. Anem-nos cap a més. Oh, vos, senyora, voleu ballar amb mi? Jo no sé qui sou, jo no veiem desconeguts. Igual no sóc tan desconegut. Aneu una mica cap allà. I vos voleu ballar amb mi? Sé qui sou, Antoni. Oh, no, jo no sóc Antoni, però el sé imitar molt bé. No, podria cantar més, no. Ui, si ho sabes, ni jo mateix sé qui sóc. Ara m'agradaria saber qui sóc. Espero que no sigui Benedicta. Oh, no, Benedicta, qui és?
És un home molt desagradable, un inici i un estudi. Què s'ha fet aquest home que us cau tan malament? És un bufó de bombera i un pallasso sense gràcia. No vull ser antipàtic, però... jo diria que el meu germà s'ha quedat enamorat de la jove Quirol. No sigueu dolents. El fet que si apropes molt i l'agafes la mà no vol dir res. I els petons? Quins petons? Jo només he vist un. Ja, sí, però què estàs dient? Si a Jesús li dius imaginació... I a l'Olida també li dius imaginació. En fi, marxem. Ja, no et preocupis massa, segur que no res. Pobres Claudi! Deu d'haver anat al lavabo, estava indisposat. Sí, crec que és això. Vaja, ara que hi hem donat bones notícies... Claudi! M'ha semblat que algú em cridava. Sí, sóc jo, per què no em mires? Perquè potser vos esteu mirant la bombera. Sense posar gelos al jove Claudi. No perdem més temps, sí que vull. Sí que vols, què? Passar-me amb tu. Però, i el vostre pare? El seu pare ho sap, per boca de l'Ompera. Us dec una excusa. Cal... No perdeu el temps i abraceu la vostra promesa. Celebrarem la boda el més aviat possible, si tothom està d'acord. Com ho farem? Està clar, li hem de fer creure que Beatriu està boja per ell. Es fa el dur, però quan escolti que Beatriu l'estima serà un pastís de nou. Però Beatriu l'estima? Sembla ser que sí. Compte, que aquí ve. Doncs com us deia, Beatriu no pot ni dormir pensant en Benedicta. Això m'has dit també. Es passa el dia sospirant i dient el seu nom en veu baixa. Qui ho havia de dir? Tan greu és? Sembla ser que sí. Està bojament enamorada de Benedicta. Sort que ell no li farà cas. No ho crec, ell s'ho perd. Bé, Beatriu, m'estima, a mi, no pot ser veritat. No m'ho crec.
Benedicta, Benedicta de Beatriu, això és impossible. Ni dorm a les nits, ni pel matí, ni pels petits es desperta, en comptes de demanar aigua, demana Beatriu. Que Benedicta m'estima a mi? No pot ser. Ell és impossible, però si fos veritat, igual faríem bona parella. En fi, coses més grans han dit. De totes formes, no crec que Beatriu li passi casa a Benedicta, no? Què pot ser? Ui, no ho crec. La meva cosina és molt reservada per aquestes coses i molt rara. En fi, anem, podem dir que no cap de Beatriu. M'estima, m'estima. A mi, a mi. Claudi, us estava buscant. Us has de dir una cosa no gaire agradable. A mi? Sí, a vos. És greu? Crec que sí. Estic preparat, digueu-me. És que no sé com dir-ho. M'esteu posant nerviós. És sobre Hiro. No pot ser, sou un canalla. Parleu ja d'una vegada, germà. Bé, doncs sembla... Bé, doncs sembla... que no és tan doncella com sembla. Cap de la guàrdia. Qui és el més tonto? Jo, senyor.
això no té cap sentit. Ho sé, però espera estar alerta. Avui una nit tranquil·la cap incident. I detingueu a qui no es mossegui la funda. Les veus? Sí. També. Atenció, guàrdies, que marxem. Algú se'n recorda que era el cap de nit? De quina nit? De l'avui burro. No me'n recordo, però és igual. Anem a dormir. Compte, algú ve, amaguem-nos. Això ho hem dit a vosaltres, és així, no?
així ho has dit. Us estimo, pot ser que ho creieu? El que m'estimeu o just el que o el jo s'estimo? Crec que sí, a la primera i a la segona. Podries? Sí, és perfecte, un favor, necessito una cadena.
passa igual. Accepto, però què tal si podem anar, si primer anem a ballar Shakespeare i vos també ho podeu venir. Com ens has descobert? Ai, és igual aquesta obra de teatre, sí que és maca, i a més no hi ha morts. Ja ho has vist, estimada. Al final, de molt soroll per no res.